rescatava un parell de naufrags del meu passat. Seguim, doncs, analitzant qüestions i novetats digitals amb el Pipo Serrano. Pipo, bon dia. Bon dia. T'agrada la platja aquesta de l'Eixample, em deies, eh? Jo no el coneixies? No la coneixia, però em sembla fascinant. És magnífica. Te la recomano molt. Que a Barcelona hi hagi espais com aquest. Totes criatures petites, sí. No? Doncs ideal per elles, ja t'ho dic ara. Sí. Apunta-ho, eh? Ho apunto. No és molt digital, si tu vols. No, però ja m'agrada l'analògica a la vida normal, diguéssim. És molt analògica. Encara menjo i dormo i faig coses aquestes analògiques. És analògic. És una platja analògica, sí, sí, però vaja. Sí. Vinga, va, comencem la secció del Pipo Serrano. Va, va, tira. El matí de Barcelona. Què ens portes aquesta setmana, Pipo? Doncs mira, aquesta setmana em passa una mica com... no dic com sempre, com a vegades, però no, és com sempre. Hi ha un parell de temes que no em puc estar de comentar. Ja comencem. Però és que no puc estar de comentar. I després n'hi ha un altre que vaig descobrir fa unes setmanes i que em va semblar fascinant i que, lligat al moment de l'any i sobretot a les festes que hem passat aquest cap de setmana, em semblava molt interessant. Però bé, després parlem d'aquest tema que et deia, que per cert està molt lligat als temes de salut i tecnologia, una mica com el de la setmana passada, una mica diferent, però lligadet. Comencem amb les novetats, va. He posat una cançó així que no se sent massa. No. Una cançoneta d'aquestes normals que no escolteu mai perquè està bé que escolteu música diferent. El fet és que aquesta darrera setmana hem conegut dues novetats molt potents que pretenen, a més, i em fa gràcia, desbancar-ne altres. És a dir, surten novetats que diuen jo vull rebentar el veí. Ah, molt bé, està bé. Sí, i això a nivell tecnològic està molt bé perquè normalment algunes d'elles, diguéssim, s'enfonsen molt, però acostuma a ser el símptoma de que algú no s'està posant prou les piles i altres hi veuen un forat. I això és interessant. La primera d'elles, YouTube Music, el gegant dels vídeos de Google, YouTube. Segur que YouTube és empresa de Google, que, per cert, tu saps quin és el cercador més popular del món, no? No. Home, quin és el cercador amb el que... Google. Vale, Google. Clar, el Google. El Google. Senyor Google. Efectivament. Saps quin és el... Ja té verb. Ja la gent googleja. Tu saps quin és el segon cercador més important del món? On més es cerquen coses? Ni idea. YouTube. Què dius? T'ho prometo. De veritat? Sí, sí, sí. La gent busca directament coses a YouTube? Efectivament. No és per confusió, eh? No és allò de que la gent no s'enteri i trobin una caixeta i diguin aquí puc buscar, no? És que és així. Doncs bé, YouTube ha decidit plantar-li cara a Spotify. Podríem dir Spotify, també a Deezer, a Play Music, a Apple Music, a Tidal i a tants altres. Però en realitat és Spotify. I ho fa amb una nova aposta que es diu YouTube Music, que té una sèrie de característiques que el fan prou interessant. Té un servei amb cercador intel·ligent gent per trobar cançons sense especificar títol. No, molt bé. Flipes, no? Molt. Tu li dius aquella que fa la-la-la-la-la-la i ella et diu aquesta i et dona... No, però és així. O li dius la millor cançó de... Això és el que li fem al Xavi Calvo. Posa'm aquella de... Sí, home, Xavi, aquella que fa... Sí, home, que parla d'un eriçó. Pues, ja està. Adiós, Xavi, i bienvenido a Google Music. Vull dir, ho tenim així. Tu li pots posar l'última aquesta dels Manel i ell ja te la suggereix. Però no cal que li posis el nom ni que li posis Manel, busquis tota la discografia, busquis tots els àlbums, miris l'últim del 2018, pum, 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 pum. No, no, l'última dels Manel. Doncs bé, té això. Ofereix connexió sense internet. Fins ara, per escoltar cançons, calia deixar la pantalla oberta, perquè, clar, el que passava és que molta gent feia servir YouTube per escoltar música. YouTube, teòricament, era una aplicació un servei per veure vídeos. Sí, clar. Si apagaves la pantalla, esperava el vídeo, i, per tant, esperava la música. Què han fet ara? Han intentat, diguéssim, que això no passi, i hi ha un servei que et permet escoltar música apagant la pantalla. Són una mica... diguéssim, bé, no sé si poc intel·ligents o molt intel·ligents, em costa discernir. El tema és que quan ara el proves, el primer que fas és apagar la pantalla i et diu, xic, i es para la música. I el primer que fas una reop és obrir-ho i dir què està passant. I l'aplicació et diu, si vols poder apagar la pantalla, subscriu-te gratuïtament 3 mesos. Ah, mira. Està bé, però alhora no sé si és la manera de competir amb serveis que ja ho fan sense cap mena de problema i que l'únic que t'incorporen és publicitat. Però bé, això és el que fan. Per cas de pagar per subscriure't, vols dir això? O sigui, primer 3 mesos gratuïts i després pagant. Ah, evidentment, ara arribarem a això. Però vull dir que juguen amb el tema de la pantalla, que no sé si és el millor reclam. Però bé, en qualsevol cas, tenen altres reclams interessants, com les discografies oficials de tothom, fins i tot una que fins ara no hi era, que és la de els Beatles. Help, I need somebody, help, not just anybody, help, you know I need someone.
Efectivament, perquè els Beatles estan aquí i no només ells et detecten, per exemple, on ets. O sigui, diuen, la Núria, on t'és? Per exemple, si la Núria se'n va a l'aeroport, el que fa aquesta aplicació a través de la teva ubicació és suggerir-te cançons de relax. Ai, per favor, val. Si ja te'n vas al gimnàs, començaràs a veure Katy Perry i coses aquestes que et fan ballar raro, que et fan moure el cos així d'aquella manera rara amb les mans estranyes. Ai. I tot allò. YouTube Music val 10 euros sí? I et dona aquests 3 mesos de prova. I YouTube Premium, que és l'altra versió, 11,99 al mes, sense publi, podem descarregar totes les cançons i ara em diràs, però quina diferència hi ha? Doncs bàsicament que Premium és l'alternativa també, a banda de la part de música, a Netflix, Amazon Prime, Prime Video i YouTube Red, que era una mica, diguéssim, el del YouTube Red d'abans. És a dir, vindria a ser tot el contingut de YouTube, més hi ha les seves pròpies produccions, sèries i demés, sense publicitat i que la pots veure en qualsevol moment, te la pots descarregar, etcètera, etcètera. Molt bé. Això pel que fa a la primera oferta que pretén acabar amb Spotify. Vale, però si ara jo dic, tens un fill de 14 anys que et diu vull l'Spotify, li dic no, vés-te del YouTube, què li dic? No. Digue-li posa la ràdio. Posa la ràdio, d'acord. Sí. Què més? Aquesta pretén acabar amb Spotify i de passada amb Netflix. Però clar, mentre YouTube vol acabar amb l'hegemonia d'alguns, altres volen acabar amb l'hegemonia de YouTube. I aquest és el cas d'Instagram TV. I és que l'aplicació de Facebook, que més està creixent i especialment entre els joves, ara diu que vol conquerir un espai més. I aquest espai més és un espai dedicat a prop de 1.000 milions d'usuaris actius al mes. En el cas, aquest és el cas d'Instagram. Recordes com va començar tot plegat amb Instagram? Primer van fer fotos que et feien creure que eres el millor fotògraf del món. Sí. Després van conquerir un espai que era el de Snapchat, després d'intentar comprar Zuckerberg i Snapchat i que Snapchat li digués nanai de la Xina, van dir, bé, doncs te la copiarem i s'ha acabat. Van passar a fer coses menys estètiques però més riques en contingut, amb les seves històries, i amb aquestes històries que també, a més, desapareixien al cap de 24 hores, a no ser que les guardis en aquelles històries prefixades que et pots marcar en el teu perfil i aquestes coses. Després van arribar els directes, Instagram Live. Directes amb més durada, perquè podien ser, diguéssim, molt més llargs. I ara volen que els canals de vídeo i els instagramers tinguin un espai i una espècie de contenidor on allotjar-hi tot el seu contingut. És a dir, que tu tinguis el teu propi canal i que el teu canal contingui tot el contingut que tu has anat fent. I com? Vertical. Vídeos verticals. No pots pujar vídeos horitzontals. Vull dir, allò del papa que s'entesta en pujar un vídeo a Instagram horitzontal, fins ara ho podies fer, diguéssim, a tot arreu, però ara o enganyes a l'aplicació o, si no és vertical, no puja. Res. Et diu que no. Molt bé. Són vídeos d'entre 10 segons i una hora, i jo crec que el tema més significatiu és això que dèiem del vertical, perquè jo crec que això canviarà tota la narrativa. Veurem en els propers temps, per exemple, com el vertical s'imposarà per tot el que no sigui televisiu, documental fins i tot i que hi haurà continguts televisius o documentals adaptats o creats ja per Instagram TV. Després t'ensenyo algun. Sí? Jimmy Fallon. Mira que jo tinc mania amb això de l'horitzontal i el vertical. Sempre dic tot, jo ho faig tot horitzontal. Tot. Fallon? Estic parlant d'agafar les imatges, òbviament, ara no em d'allò, eh? Sí, no. No em lieu aquí la troca, perquè no... No, però no sé si és per defecte professional. Tu saps qui és Fallon, no? Sí, clar, però escolta'm una cosa. Ja ho estan fent. De veritat? Estan adaptant continguts en vertical i ho fan molt bé. Després t'ensenyaré un exemple. Qui ho vulgui veure, que busqui el Jimmy Fallon, el presentador aquest americà, i veurà algun dels continguts a IGTV, que són al·lucinants. IGTV, no confondre amb LGTV. No té res a veure. No, tampoc, no la liem ara. Bé, doncs això és tot en vertical. A mi em sorprèn que li diguin TV, que és un concepte molt analògic per una gent que ho fa en vertical i és tan digital, però suposo que volien instaurar aquest punt de canal. Neix el mòbil per ser generat a través del mòbil, per ser consumit a través del mòbil. Hi ha una espècie de seccions, amb unes et diu per tu, el que creuen que a tu et podrà interessar, els temes que segueixes, els que són populars o el que vols seguir veient. I també pots fer likes, pots compartir un vídeo amb altres, és una aplicació per iPhone i Android i totes aquestes coses. I ara, si et sembla, anem al tema que realment m'ocupa aquesta setmana i que m'interessa molt explicar. Situem-nos. Això vindria a ser la nit de Sant Joan. Molt tothom bé. De revetlla, soparets, moments de confidències i, com no, petards. I entre petard i petard, una copeta. I quan s'acaba, potser una segona. I balls i música de festa. Swish, swish, swish. Another one in the basket. Ha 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 ha!
para de fer els braços. Núria, sisplau, no suporto els braços. Que para vas, de fer-ho. Que em vas espiar, la rebella. No, és que para de fer-ho. És que estàs fent exactament com va anar la meva rebella. Ja, ja. Va, i després d'això, una altra copeta. Sí. I de sobte la cosa es calma. I la música comença a baixar, comença a baixar, i arriba el moment de l'última cançó. I quan arriba el moment de l'última cançó, arriba el moment de la pregunta delicada. Que la pregunta és... Tornem a casa? Sí. I la de bo més complicada seria qui condueix. Ja. I un diu jo. I diu, estàs bé? Has begut? No, una copeta, aquestes coses. Massa sovint, sabent que la resposta malauradament acostuma a ser que sí, hauria de ser trucar un taxi, agafem el transport públic, anem a peu, fem coses aquestes, però moltes vegades l'alcohol anul·la una mica la presa de decisions i algú comet l'error de creure que està prou bé, és un mal adjectiu això de prou bé, i sigui com sigui, confiant que la nit no acabi desastrosament malament. Per això, a banda de molta educació, formació i responsabilitat, en ocasions valdria la pena tenir alguna eina que de forma immediata ens pugui dir qui i qui no pot conduir. L'ideal seria que el mateix cotxe, abans d'agafar-lo, m'imagino, ens oferís un espai on bufar, una palleta, alguna cosa, i que si no estem en condicions no ens permeti arrencar. Però mentre això no existeixi, avui us porto una proposta que ens pot donar solució a aquesta necessitat i que la podem tenir al mòbil. Tu t'imagines que el teu mòbil et pogués dir amb certesa científica que no pots conduir? Uh-huh. Creus que això ho podria saber el teu mòbil? Jo no sé com, però estic segura que ja ho pot saber, segur. Mira, el fet és que uns barcelonins, fa uns quants anys, van començar a treballar en una solució que pugui arribar a donar aquestes respostes. L'app es diu, ara no sé si ho diré bé, però és Aliento, Aliento, i saps com ho permet? Doncs ho permet amb la detecció de veu i en especial dels canvis que l'alcohol provoca la nostra parla. Mira, si et sembla, per si algú encara no s'ho creu, deixa que connectem en aquests moments amb un dels seus responsables. Ell és el Josep Ibáñez i és el CEO, és el fundador de la companyia. Josep, bon dia. Abans de res, bon dia. Això que estic explicant és cert? Sí, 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 sí. Funciona de debò? Sí, sí, clar que funciona, però depèn molt, sobretot, del nivell d'ingesta d'alcohol. És a dir, si això, per exemple, beus poquet, lògicament, l'afectació a la parla i a la veu pues, no es nota, clar. Però en una nit de Sant Joan, que és del que estem parlant ara mateix, amb una rebella, diguéssim, que el poquet no s'acostuma a destilar, mai millor dit, suposo que en principi la cosa funciona. Sí, exactament. És a dir, quan, clar, si tu tens nivells d'ingestes, per exemple, molt superiors a 0,5, que és el límit per conduir, doncs clar, lògicament, si estàs a 0,8, 0,9 o una bestiesa, que seria un gram per litre, doncs lògicament la fiabilitat seria del 100%, perquè la distorsió entre les mostres que tens a 0 i les mostres que fas en aquell moment, doncs les pots fer, doncs és molt important. Clar, què detecta? Què detecta aquesta aplicació i amb què ho compara, no? A veure, primer, abans de res, tu has de fer mostres teves a 0,0, és a dir, sense prendre res. Val? I llavors aquestes mostres es guarden i llavors el sistema aprèn els teus límits que tens, tu especialment. Llavors... I aleshores es guarda el que seria una fonació, és a dir, la teva veu, i després es guarda la pronunciació de paraules més o menys complexes, que tinguin bastantes R's, S's, T's, i que en condicions que estàs una mica o molt begut, lògicament no les pots dir massa bé. És a dir, el sistema funciona una mica com una orella electrònica que capta aquests matisos. És a dir, que crea com una espècie de petjada dactilar de la nostra parla. Exacte. I quan intentem reproduir exactament els mateixos sons, tot i que en ocasions amb més d'una copa ens sembli que estem parlant fantàsticament, igual correcte, que creiem que estem caminant fantàsticament, l'aplicació ens diu sí, no, això no ho estàs fent bé. Exacte. Et cal remarcar per això que és un prototip, tal com ho tenim. Sí, és evident que encara hi esteu treballant. De fet, alguns poden pensar que això, diguéssim, no és prou seriós, perquè vam pensar, no pot ser, perquè això, clar, és la meva parla, home, si estic molt begut. Mm-hmm. Però vosaltres heu fet moltes proves i heu presentat aquest software a doctors de diferents centres i disciplines. De l'Hospital Universitari de Vall d'Hebron, de Salut Pública de la Generalitat, altres també de Vall d'Hebron, de l'Hospital del Mar... Què us han dit, tota aquesta gent? Bé, bàsicament, el vam presentar quan teníem la maqueta feta doncs a través d'una altra empresa col·laboradora. Ens vam posar en contacte amb aquesta gent i aleshores el que els vam ensenyar o els vam
dir a veure què els semblava aquesta idea. Jo vam portar la maqueta, el prototip, perquè la veiessin una mica. I la veritat és que tots vam tenir una molt bona acollida. De fet, un d'ells ens va proposar inclús fer un petit assaig. I un altre, el que ens va proposar és el que nosaltres tenim previst de fer, que és el software de monitorització dels pacients que s'estan tractant d'alcoholisme. Ens ho van comentar, que ells veien molta utilitat en el seguiment del pacient. Bàsicament, en el dia a dia. En el dia a dia. Ah, clar, també és una altra utilitat, efectivament. És veus? Sí. Està molt bé. Ah, a més, vosaltres feu una cosa que a mi em sembla interessant, que és que no doneu, l'aplicació no dona xifres. És a dir, això no es pot convertir, no es pot convertir en una competició nocturna, diguéssim. No. Sinó que el que dona no és un semàfor verd o vermell. Ostres, això ho teniu tot pensat, menys... no havia caigut jo amb això, clar. Clar, no, és que és impossible. En aquests moments, per només per la detecció de la veu, és impossible donar cap mena de número. No es pot donar, és impossible, tal com està la tecnologia avui en dia. Clar, la meta és, de lo que es tracta és d'anar fent a mesura d'incorporar-li més test, per exemple, que sigui cada vegada més fiable. Per exemple, és a dir, quan nosaltres vam començar, el prototip no tenia detecció de paraula. És a dir, només detectava la fonació, els canvis de la fonació. Després vam veure que els canvis de la fonació es poden produir per altres motius, també. Clar. I llavors va ser com... Exactament, perquè tu estiguis cansat... O refredat. Exacte. Llavors va ser quan vam ficar tot el tema de la detecció de paraula. Llavors és el que us comentava abans. És a dir, tu dius alguna paraula o una sèrie de paraules que són bastant complexes. Bueno, complexes, a veure, que porten erres i necessitats, que això costa bastant de dir. I aleshores el que fa el sistema és analitzar-ho amb la teva mostra que tu has gravat en condicions normals. Llavors es fa la comparació. Clar, perfecte. Llavors, si no dona números, és a dir, no et dona de l'1 al 10, per exemple, verd com estàs, vermell. Què és, verd o vermell? I ja està. Depèn, exacte. Llavors, ell interpreta, l'algoritme interpreta que en funció de totes les proves que ha fet simultània, és a dir, tant de fonació com de pronunciació, de ritme, i comparant-ho amb una base de dades pròpia i amb una base de dades que també estem adquirint ara, que és una universitat alemana que ho va publicar, doncs, en funció d'això, ell decideix si tens una alteració a la veu produïda per alcohol o no. Molt bé. Doncs molt interessant. Gràcies per haver-ho explicat aquí en directe a BTV. El Josep Ibáñez, el fundador i CEO de... A veure, com es deia? Alientú o Alientó? Digue'ns-ho tu, Josep. A veure, l'empresa és Oceanos Mobile. Sí, però sí. L'aplicació, l'app. Bueno, l'aplicació és un nom que li hem posat al projecte, que es diu Aliento, és un joc com un Aliento. Joc de paraules. Sí, sí, ja. Sí, fet com ara... Aliento, Alé. Sí, sí. Ara es fas com un joc. Ara ho hem agafat. Gràcies, Josep. Gràcies, Josep. Adéu, bon dia, que vagi bé. Adéu, bon dia. Deixa'm que t'acabi d'explicar com acabar la meva nit de Sant Joan. Home, doncs que jo feia estona que no bevia a l'hora de marxar. Jo hi ha un moment de la nit que deixes de beure, perquè saps que hauràs d'agafar el cotxe. La festa se t'acaba abans. Jo volia portar proves, diguéssim, amb àudio de com funciona l'aplicació, però vaig pensar que per fer-ho havia de beure molt i que no... I no tocava. I em faig gran, ja, i no toca. Dir, doncs, ara, jo he de dir que quan estic molt cansat, a mi em patina la llengua com si estigués molt begut. A mi també em passa. Jo crec que és perquè ens dediquem pot ser això a parlar i és per això que ens afecta tant, eh? Sí. És veritat. No, de fet, no, jo quan acaba el programa a vegades tampoc sé parlar massa bé. I no he begut res. Ja em començo a patinar ara mateix. Gràcies. Fins la setmana que ve. Gràcies en nom de tot l'equip que fa el programa. Maia Castanyer, Biel Cadilla, Bea Rodríguez, Patricia Cirera, Bàrbara Richter, Laura Crespo i Xavi Calvo. Tornem demà a 7:45. Que vagi bé. Bon dia. Si ets de Barcelona, escolta BTV 91.0. Amb Núria Ferrer.